malauradament, tots els catalans tenim experiència de què significa anar a Madrid, tornar-ne amb algunes bones paraules i enganyats. En aquesta ocasió, a més, les bones paraules només han sigut unidireccionals, és a dir, són les bones paraules del president Mas cap al president Rajoy i no a l'inrevés. Mentre el president Mas va a Madrid i parla amb el president Rajoy i ens demana a tots els catalans, a tots els ciutadans de Catalunya, que fem confiança en el govern espanyol, que fem confiança en el govern del PP, aquest govern, els ministres d'aquest govern, preparen una altra vegada el trasbassament de l'Ebre. Mentre el president Mas es reuneix amb el senyor Rajoy, els ministres del senyor Rajoy preparen la llei d'avortament més dura de la història de la democràcia. Mentre el president Mas marxa de Madrid amb un copet a l'esquena, els ministres del senyor Rajoy preparen una ofensiva centralitzadora en l'àmbit de la sanitat i dels serveis socials. Mentre el president Mas ens diu que hem d'esperar un any a parlar de pacte fiscal, els ministres del govern espanyol asseguren que la Guàrdia Civil es quedarà a Catalunya. Mentre el president Mas torna i ens demana paciència i ha oblidat el concepte de transició nacional, els ministres del senyor Rajoy preparen un pla de trilingüisme que amenaça la immersió lingüística a Catalunya. Mentre el president Mas ens demana a tots plegats que renunciem a fer sentir la nostra veu a través d'algun procés de consulta als ciutadans de Catalunya, el ministre Montoro ens amenaça amb enviar-nos inspectors d'Hisenda per comprovar com actuen les nostres administracions, quan és evident que les administracions que han actuat de forma més irresponsable és el govern espanyol i les administracions governades pel PP, com per exemple ha passat en el País Valencià o a l'Ajuntament de Madrid.